dia, bona tarda, bona nit, quan sigui que ens esteu escoltant. Benvinguts i benvingudes a La Veu de l'Hoquei, programa 41. Som-hi! Ja ho sabeu, l'Hoquei té moltes veus interessants i aquí les fem anar totes a una. Ell és l'Arnau Vila, Joan Marc Lledó. Comencem. I som ben entrat ja a la primavera, perquè hem estat molts dies donant voltes, i ja la primavera directament, i això vol dir que entrem en l'últim tram de temporada, on es decideixen les coses i passen, bueno, els dies bons, els dies dolents... Passen coses, Totes aquestes coses, i la nostra convidada ens explicarà com ho preveu. Us volem agrair també tots aquests dies, tot aquest suport en els continguts que hem fet, però sempre es diu això, però... No sí, però... És que, bueno, no s'ha de deixar de dir, el que tinc... Tens aquí apuntat una cosa rara. No, moltes gràcies per anar donant suport a tot el que fem, que ens poseu molt contents. I seguim, doncs, avui rebent, després d'aquest mes de març mogut, aquí a l'estudi, la primera jugadora que trepitjarà del Club Patí Voltregà, actual, Paula Vilamala. Bon dia, què tal? Bon dia. Parlarem amb ella o amb tu per conèixer-la bé personalment, la seva trajectòria, sabrem si amaga algun punt feble, potser la posarem en escac en alguna pregunta i també jugarà el nostre quiz final, que és una mica el que fa por als convidats. Però abans de tot això, repassem el més destacat de l'actualitat de l'hoquei en forma de titulars. Comencem parlant de la Champions femenina, que completa una final a 4 d'equips d'hoquei lliga després de partidassos als quarts de final i remuntades d'eliminatòria. Vilassana, Fraga, Hockey Club Corunya i Palau, per ordre d'epicitat, són els que s'han classificat. El Vilassana va remuntar a la pista de les vigent campiones, tot un telecable, amb una gran actuació de Victòria Porta, i jugarà una semifinal amb el Palau, que va superar el Manlleu amb comoditat. A l'altra banda del quadre, el Hockey Club Corunya va atropellar el Massamà i s'enfrontarà a un debutant a la competició, el Fraga, que va tombar el Màtera amb una gran golejada. Felicitats a tots 4 equips i sort per aquest 27 d'abril. Recordar també en Champions que aquest dijous sabrem si la final a 4 masculina serà portuguesa o no. El Benfica tindrà feina per remuntar amb el Barcelos i el Barça necessita mig miracle per poder eliminar l'Sporting, que per cert juguen al Palau Blaugrana, on sabeu ben bé que ens podem veure allà en aquest partidàs, intentar remuntar. Ja hi ha 10 guanyadors de les entrades i que us agraïm a tots per la participació, que ha sigut això increïble. Brutal. D'altra banda, del quadre, Oliverense i Tricino estan empatats a 4 i el Porto ja té peu i mig a semifinals després de golejar l'Odi al partit d'anada. I no abandonem Europa perquè aquest cap de setmana es disputarà la Final Four de la Copa de les Cers a Igualada amb un clar accent català i desitjos europeus que fa anys que alguns arrosseguen. Doble cita pels equips catalans aquest cap de setmana per mirar d'endur-se la tan desitjada Copa de les Cers. Igualada Sàrzana i Voltregà Follonica, les dues semifinals. Tindrem una final diumenge Tant de bo. Catalana. Tant de bo. Tant de bo. Doncs el Voltregà intentarà repetir el títol de l'any passat, mentre que l'Igualada seria el primer que ho fa des del 1999. Va, i per últim, destaquem, queden 3 jornades de l'hoquei lliga masculina, destaquem 3 resultats. El Noia certifica ser un dels caps de cartell després de guanyar el Calafell per 3-2 i es posa com a segon classificat. Victòria de mèrit del Lleida a la pista del Girona per 2-6, que li fa agafar aire i carregar les piles. I finalment, el més ajustat de la jornada per nosaltres, un Voltregà que es va fer fort a casa en derrotar per 4-3 el Sant Just, que s'estanca en 8ª posició. I abans de saltar a 5 entrevista, recordar-vos que divendres presencialment tenim una cita amb la Veu de l'Hoquei i el Museu del Ter. Aquí a Manlleu farem un programa especial pels 50 anys del club i esperem que vingui tanta gent com hi càpiga. Per tant, citats estem. I com no hi càpiga també. Tenim de moment 12 convidats i convidades per repassar una mica la imatge d'aquest club Patí Manlleu. I ara sí, a entrevistada del dia d'avui. Bon dia, Paula. Bon dia. I volíem començar ja fent aquí una pregunta així una mica de les nostres. Mirant el calendari que heu jugat, els vostres últims 3 partits de Lliga són empats contra el Corunya, contra el Fra i contra el Vilassana, que són 3 dels 4 equips de les semifinals de la Champions. Què tal? Bueno, jo crec que bé. Som 3 partits molt durs els que hem passat aquestes últimes setmanes. Jo crec que els hem sabut competir molt bé i hem aconseguit 3 empats molt valiosos. I jo crec que és un punt positiu que hem de treure d'aquestes setmanes i treballar per seguir seguint la mateixa dinàmica i anant a més. A més, són empats aconseguits, tal com dius, perquè és el Fraga, no?, que
Sí, marquem Marques a l'últim faltant segon. 2 dècimes. Per tant, Sí, és sí. rascar aquell punt de que sembla que ja Sí, no sí. el teníeu durant el partit. Sí, va ser un partit molt treballat, sobretot en defensa, vam anar aguantant. Nosaltres vam tenir moltes ocasions, també, de gol, i no entrava ni per una banda ni per l'altra. Faltant 4 minuts, tenim la mala sort de que ens fan un gol, i després sí que l'últim minut, amb la superioritat de 5 contra 4, va ser qüestió de posar-hi fe i ganes perquè entrés la pilota sí a sí, i va acabar entrant abans de que sonés el claxon del final del partit. Són punts que, a banda de tenir mèrit aquests punts aconseguits, són punts que creus que necessitareu a final de temporada? Bé, jo crec que són punts importants si ens volem veure una mica més amunt de lo que és mitja taula. Jo crec que són uns punts bastant valiosos i crec que sí que els necessitarem de cara a final de la Lliga. Esteu on hauríeu d'estar, tu creus? 8a plaça, Club Patí Voltregà. Jo crec que sí. Bé, ara venim d'una una primera fase de la segona volta bastant complicada, que ens hem trobat a tots els equips de dalt, Sí. perquè ja ens va passar la primera volta. I bé, jo crec que ara ja ens toca tornar a arrencar un altre cop amb les victòries, perquè ja fa uns quants partits que no ho aconseguim. Però bé, jo crec que sí, que ara, donada la situació de la Lliga, jo crec que estem en una bona posició. Sí que potser podríem escalar la 7ª i no passaria res, però jo crec que per als partits que hem jugat i els rivals que hem tingut, jo crec que sí que és una posició merescuda. Clara, deies del que queda de Lliga i tal, crec que són unes 6 jornades que falten per acabar aquesta temporada i ho comentàvem ara fora d'antena, però aviam com valores. No sé si és positiu o negatiu que tingueu una única, a part de la Copa de la Reina, diguéssim, que tingueu com un calendari espaiat aquí a la Lliga. Bé, jo crec que sí que és favorable per nosaltres perquè ens dona més temps de preparar els partits. Per exemple, el partit de l'Alcobendas ja fa dies que ja l'estem preparant perquè vam jugar el dimecres contra el Vilassana a casa. Fa dies que no tenim competició. A vegades no se sap mai, això, eh? Igual després trobes a falta el ritme de competició. No, perquè moltes de nosaltres anem competint a la Nacional Catalana amb el Voltregà i segueix el ritme igualment. Vull dir, ahir moltes de les jugadores van jugar contra el Cerdanyola, em sembla que era amb la Nacional Catalana, i és un no parar, també. Bueno, bé, no, Vull perquè dir, si no, no, sí, pots trobar a faltar. Sí, l'aturat això d'aquí 2 setmanes, després pots arribar i qualsevol et guanya. Sí, sí. Bueno, pot donar aquests punts d'irregularitat després Per això, no, però... de perdre un partit que Sí. no t'esperaves. Clar, però vosaltres també ara, estàs convençuda de sumar victòries a partir d'ara? Perquè fa la sensació que aquest equip, com més difícil està el repte, més facilitat té per sumar punts, i després igual un repte que és presumiblement més fàcil en la classificació, igual se us encalla. No, sí, vull dir, és igual de difícil que els partits que hem tingut fins ara, aquests que ens venen. Això en som molt conscients. I sabem que ens costarà molt treballar perquè són equips que també estan lluitant per la permanència o per seguir competint per arribar al més alt possible. Sí que és veritat que hi ha partits que potser eren els més complicats, com el Palau, el Gijón, Vilassana, Fraga, que a casa els hem tret molt bé de resultats, i després ens ve el Mataró o ens ve un altre equip que potser hauríem d'estar més de tu a tu, Hi ha més guerra. i fem un partit que no toca i l'acabem perdent. Vull dir, guanyes uns punts per una banda però n'acabes perdent per l'altra. Mira, n'he dit sí, són 6. 6 a 5. Ara heu d'anar a Alcobendas, vindrà Sí. el Cerdanyola, heu d'anar a Igualada, vindrà Sant Cugat. Són partits, aquests Aneu a partits. les Prima Rozas, Rozas, o sigui- sí, a l'última jornada. O sigui, tots els partits que queden són partits... De poder sumar. Són partits que la primera volta vam aconseguir-los treure tots. Són partits que un equip que ha aconseguit sumar contra els de dalt hauria de ser capaç de guanyar. Sí, més si a la primera volta els vam saber treure, sobretot a pistes complicades com la del Sant Cugat i crec que era la del Cerdanyola també, que són pistes Jugueu a casa. molt dures. Veurem. Sí, sí. I no, bueno, és que... Altres aspiracions, a banda de la Lliga. Clar, perquè esteu classificats per la Copa. Sí. Teniu alguna... A veure, moltes Objectiu vegades ja. diu... És que em fa gràcia perquè les del Mataró van venir i literalment ens van dir que per elles no tenien cap... O sigui, que es veien que era impossible, pràcticament, i que anaven allà a disfrutar-ho. No sé si vosaltres esteu igual. A veure, el nostre objectiu principal a principi de temporada era classificar-nos per la Copa, perquè l'any passat a l'última jornada ens vam quedar fora. Sí. I sí que era una cosa que havíem d'entrar sí o sí. Ara, un cop hi ets a dins, doncs arribar a semifinals. Nosaltres al vestuari ho tenim molt clar. El nostre objectiu és arribar a semifinals i si després hi ha
no pots presentar-te a la Copa dient no, el meu premi ja és aquí perquè ja hi he arribat. perquè si Vull no, dir, el no nostre, farà nostre objectiu és pas a pas i el primer de tot és eliminar el Fraga, com puguem, i presentar-nos a semifinals contra qui toqui. El rival que teniu és Fraga, que està, com es diria la paraula, irrompent aquesta temporada. Bueno, està... Final Four de Champions i tal. Al final està demostrant... Nou projecte, nou... Sí, clar. Sí. Sí. Si es fa... Bueno, és la demostració que si tu fas la feina ben feta i poses diners, poses d'allò, les coses funcionen. Sí, sí. Però bueno, no és que... Per què rius? No, perquè tens raó. Perquè que no sé si potser és com haurien de fer els altres clubs, per exemple, o com s'hauria d'intentar, no ho sé. No sé què opines tu. Bé, jo crec que és complicat. Hi ha 2 o 3 equips a la Lliga Femenina, dos principalment, que destaquen sobretot amb això, amb el tema econòmic, i els altres jo crec que hem de treballar encara molt més, però també hem de tenir en compte que hi ha molts equips que no tenen aquesta capacitat econòmica. I més, per exemple, un club com el Voltregà, que té un equip a l'hoquei Lliga masculina a la màxima categoria que juga a CERS, juga a Lliga, i després nosaltres, també és més complicat. Vull dir, tens 2 equips que has de mantenir en base de viatges i de tot. Clar, jo ara volia... És el tema aquí, Jo volia adreçar ara una pregunta. Però espera un moment, hi ha música? Estem sentint música? Sí, música una mica de fons. Tenim? Vale. Sempre passa, Eloi? I quin tempo portem? Anem bé. Fem 10 minuts, sí. És que vull que m'ho digui. Ai, bueno. Mentrestant. 11 minuts, sí, vale. anem bé. Molt bé. Així està xulo. No, deia que per encetar un meló falten recursos, entenc. El Voltregà? Sí, i en general el hoquei femení si només hi ha 2 equips que tenen professionalització més aviat. Bé, que ara, o sigui, parlant de tema viatges, material, tot això, és veritat que al Voltregà no ens podem queixar de res, ni d'instal·lacions, vull dir, anem de viatge, ens donen tot el que necessitem, material, necessites alguna cosa, molt. La veritat és que molt en aquest sentit. És més el tema econòmic, vull dir, tampoc és que necessitar no ho necessitem, perquè vull dir, demanes un estic, el tens, demanes unes genolleres perquè se t'han trencat, els tens, una samarreta, vull dir, no hi ha cap problema amb tema material i això, l'únic que el tema econòmic tampoc no ens hem assentat mai a parlar-ho ni... Nosaltres també en som conscients dins de l'equip que som un equip molt jove, en projecció, i que quan nosaltres comencem a demostrar resultats, a demostrar què som, què podem fer, després ja en podem parlar d'aquestes coses. Però primer jo crec que és feina nostra de dir som al Voltregà, tornarem a portar el Voltregà on ha de ser i després ja comencem a parlar. Clar, anava lligat cap aquí. O sigui, no sé si hi havia també falta de recursos o hi havia més bonança a l'època en què el Voltregà, tenim aquí palmarès apuntat, teníeu 6 Copes d'Europa, 6 Copes de la Reina, 5 lligues i alguna recent com 2017-2019. És una mica el pre-Covid. Té més títols importants el femení que el masculí. Sí. Sí, però abans no ho sé com anava el tema econòmic. Vull dir, no ho sé. Ara està clar que no destaca per brillar. No. Bueno, no. Les joves que aneu pujant són de Som casa. Som totes de la casa. Vull dir, costa d'allò de fitxar, per exemple. Però és interessant això que dius, no? Primer demostrem el que som capaces de fer, però i després, si es dona el cas, ja ens assentarem. Bueno, sí. Que hagi sort. Sí, però jo ho dic sincerament, no ens podem queixar. Jo he vist condicions d'altres equips i gent que ve d'altres equips i et parla i diu, ostres, és que aquí esteu molt ben cuidades. I és la veritat. Vull dir, zero queixes. En tema material i tot, zero. Doncs que segueixi aquesta bona cuida del Club Patí Voltregà cap al femení. També, no cuidades, però també recolzades noteu per afició? Sí, la veritat és que sí. Aquest darrer partit amb el Vilassana, també degut a l'empat contra el Fraga, sí que va venir molta més gent sent un dimecres al pavelló. Vull dir, hi havia gent de la Sac i Ganxo fins i tot que ens va venir a veure i animar, i això, vulguis o no, es nota, i esperem que això duri fins la Copa de la Reina. Ens agradaria que vingués gruix de gent. Sí. No, és difícil que passi com els nois, però sí que és veritat que saltir un recolzament a la grada és molt important, perquè sabem que el Fraga portarà gent. Home, que estanyeixi del teu color a la grada i que hi hagi mobilitat. Però per què és difícil? És que t'ho dic en sèrio, o sigui, per què? No ho sé. És difícil d'imaginar per on venim, no? Tots caiem en aquesta d'allò de, hòstia, com que som conscients que és difícil, però realment per què és difícil? No ho sé.
Jo... És el que hi ha. No, És el que ho hi dic, ha. ho dic en sèrio, sense Reflexió. ànim de fer polèmica, però és veritat que si ho penses, realment, per què hauria de ser Clar, difícil? si no és difícil de mobilitzar-te amb els nois, hi hagi on hi hagi la Copa del Rei, doncs la Copa de la Reina es podria vestir de gala també. Al Ho final... veurem. Jo crec que tenen preparat alguna cosa, però no sé si amb la magnitud amb la que... Clar, és que la mobilització que hi ha... Quan... La que hi va haver-hi a la és Copa molt del bèstia. Rei, sí. És molt bèstia. Vull dir, si fos així també... Si fos així amb vosaltres... Home, si és... Uau, elimineu el Fraga Sí. només per... Si és així, és un exitàs de Copa. Bueno, Sí. no sé, però t'agradaria que fos... Home, a nosaltres ens agradaria molt que vingués la gent a animar-nos. Ens miren, Sí, ja ho sé. Però per això ho dic també, perquè és una cosa que nosaltres parlem al vestuari. Ostres, és que com molaria que vingués... No diem tota la gent que venim a la Copa del Rei, però hi ha només una part d'aquella gent. És que ja dona el caliu. Jo me'n recordo l'última copa que vam estar a Lleida, que vale que era una copa... Era com després del Covid o alguna així. Però és veritat que estàvem al pavelló de Lleida, que és molt gran, hi havia els pares i 4 persones més del Voltregà que et venen a veure, però sí que és veritat que et sents, com a part vam jugar contra el Gijón, que el Gijón tampoc tenia molta gent. Desengelat. Sí, no, és que és com un partit de sí, però no tens allò el suport, com per exemple quan juguem a la pista, la gent cridant quan hi ha una acció o quan falles una oportunitat de gol, no sé, com aquell caliu que sents al pavelló. És a dir, últimament... Que prenguin nota, Sí, és a dir, últimament hi són, però perquè... evidentment agradaria que aquestes competicions grans hi hagués encara final... més gent, més caliu, perquè canvia, no, la cosa. Sí, i més, jo crec que hem demostrat que podem donar una sorpresa i jo crec que som un equip molt fort i que si ens venen a animar no els decepcionarem pas. Home, això que deies abans de i tornar a portar el Voltregà allà on es mereix, una Ho ha de fer mica, tothom. anava a dir, Ho ha de fer tothom. una mica és feina de tots, perquè, clar, imagina't que l'equip creix, que l'equip evoluciona i que arribeu a posar-vos al nivell d'aquest Palau, d'aquest Gijón, tots aquests equips, llavors poder sí que vindran, però saps? Sí, jo recordo... Ser-hi també quan toca ser-hi. Jo quan era més petita, jo recordo anar a veure el Voltregà i el pavelló està a petar. I després sí que entrar-hi tu, veure que hi ha un canvi generacional, perquè és el que hi va haver-hi, al Voltregà. I sí, hi ha gent, però no hi ha aquell caliu que, per exemple, després vas a veure els nois i és... Ostres... Sap greu? Sí, sap una mica de greu. Perquè nosaltres, sí, és una cosa que ara s'ha anat treballant i sí que és veritat que aquestes 2 darreres temporades s'han anat millorant molt. Suposo que també el tema Covid i tot això també va fer que la gent frenar-ho anés venint menys, perquè també va coincidir el canvi. Però jo crec que ara s'està recuperant mica en mica. Crec que ara no ens podem queixar de la gent que ens ve a veure i que ens ve a animar al pavelló. Sí, es torna com a... No? Però que ha quedat feta, Sí. la reivindicació ha quedat feta, Sí, la de la Copa sí. Home, està bé. Citats, tots. Sí. Dijous jugueu o divendres? Divendres a les 7. És una bona hora. Divendres 19, em sembla que és? Divendres Sí. 19 d'abril. És una bona hora. Surten els nens de classe, els agafes... I som-hi. Sí. Divendres a les 7 és una hora... Està bé. Bona. Està bé. No hi ha... A Contra les el 7 Fraga. no, o a les 6. Ara no ho sé. És Ara igual, m'he ficat divendres en a la un tarda? compromís. Divendres a la Sí, jo tarda és crec. bona hora. Crec que són els mateixos horaris que la Copa del No, Rei. són més d'hora. Sí? És una hora més... Si era 7 i 9 i mitja, Copa del Rei, no? Sí. Doncs deu ser 6 i 8 i mitja. És que allò va ser extremadament tard. És que era molt tard. Allò va ser extremadament tard. Tu te'n recordes com vam arribar a les 2? acabaves a les 12. Sí, jo després de veure el Voltregà també. Vam tornar supertard. Tu vas anar... Sí, vaig anar a veure el Reus-Barça i el Voltregà Igualada. Va quedar a prop el Voltregà, Sí, a les semifinals no les vam veure, perquè jugàvem contra el Benvibre a casa. Sí, a la mateixa hora. Bueno, queda dit tot això, Sí, molt bé. Cita feta. Tenim dit. algun tema a més a esquilar. Tu t'agradaria? Que torni aquest Super Voltregà, Que torni aquest Super Voltregà. És que fixa't, jo ja ho he il·lusió, recalcat, però és que 6 copes d'Europa Sí. i totes d'aquest... Vull dir, no són copes d'Europa dels anys 70. No, Són Champions d'aquest segle, o sigui... Clar, és que el Voltregà Fa 15 anys n'ha guanyat és el 6. fundador, bueno, és l'equip que inicia la Copa d'Europa femenina. Vull dir que al final estem parlant d'un club històric allà on els hi hagi. Sí, sí. Bueno, Hauríem de buscar una seqüencialitat, saps? En plan, si van guanyar 2018, 2011, quan torna, ara tocaria... quan torna a tocar? Aquestes coses... Clar, l'última va ser el 19, 19. aquí a Manlleu. Me'n recordo. A Manlleu? I després ja, Sí, Manlleu. després ja entres tu en escena una mica. En plan, hi ha aquest Sí, canvi que després dius... va ser la Copa que es va fer a Palau. No, hi ha algun altre pel mig. Després ve Covid, després de Ve Covid, la Champions i no hi ha. de Covid, i després guanyar dues al Palau. El 21 que guanya el Palau a Palau, contra el Voltregà a la I final. l'altre al Palau, també. Sí, jo aquella, la del 21, ja estava més o menys
allà. Hem de Clar, tornar. perquè estàs al primer equip des de la 19-20 o no? Ostres, ara, jo vaig... No ho sé ara mateix. Crec que 5a temporada, no? O no tant? No, jo vaig debutar ja fa... Ostres, jo crec que abans del Covid, la 19. Jo... Per això, 19-20. Abans la de la 19... No ho sé, alguna d'aquelles. És que poca broma perquè... La 19-20 vaig debutar. Sí, jo crec que la 19-20. Sí, que és després de guanyar la Copa. I després sí que he anat estant allà, però no vaig acabar d'entrar fins fa 3 temporades, jo crec. I el... Fa molts anys, és que estem pensant en 2019. Sí. No, ens estem fent vells. Sí. Fa 5 Sí, anys, sí. 2019, però què és això? Vale, i escolta una cosa, per tancar-ho sin cas, parlant Però- del Voltregà, hem parlat de l'afició, podríem parlar del poble, perquè quasi que tots acabeu anant amb els patins, nois o noies, però podem, el grup o equip, aquesta nova generació que esteu pujant, com esteu d'unides? Com està? Molt, la veritat és que molt. Al cap i a la fi, jo, per exemple, fa molts anys que jugo amb jugadores com la Berta, l'Anna, l'Ester, la Maria. Vam pujar amb algunes de FEM 16 juntes. Sí, després a Nacional Catalana vam estar 2 o 3 anys juntes i després a l'Hockey Lliga és com una projecció en amunt. Després hi ha jugadores com l'Alexia i l'Irene i la Caral, la portera, que han estat també juntes al FEM 16, a totes les categories inferiors del Vulguis que Voltregà. no, quan jugues juntes... Sí, i és molt fàcil, perquè al cap i a la fi acaba sent un grup d'amigues. Si aquests 2 últims anys s'han afegit la Uso i la Dana, però la veritat és que s'han adaptat superbé. I és veritat que nosaltres hem notat que és molt fàcil passar de jugar amb un equip a jugar amb un grup. O sigui, amb un grup que t'entens, que pots parlar, que pots tenir les teves diferències, però que la veritat és que estem molt bé ara mateix, dintre de l'equip. Heu anat creixent juntes, heu Sí. anat aprenent, heu anat Sí, hem anat compartint molt. madurant juntes. Madurant juntes. Sí, sí. La veritat és que sí, això es nota molt també. Es nota dels equips que molts normalment pugen en grup. Sí, molts. N'hi ha molts al Mataró també, crec sí. que... Quan, Tenen bona- El que veig és que quan falten recursos, moltes vegades, pren molt de protagonisme l'haver fet grup. Clar, sí, quan no sé quina va ser la temporada passada, clar, ens vam quedar 5 jugadores. Jo portava un any jugant a l'Hockey Lliga, la Berta Ferran també, i després hi havia l'Anna, l'Ester i la Maria que tenien una mica més d'experiència i ens van dir heu de tirar del carro, sí, com sigui. Hi ha aquestes altres jugadores que també vindran, l'Alexia, l'Irene i la Dana, però això ha de tirar endavant sí o sí, com sigui. Sí, sí, i jo crec que hem respost bastant bé les 10 jugadores. És madurar per obligació. Sí, sí, és dir, l'any abans no has tingut, però ara aquest et toca una mica també el que ha passat amb el Barça de futbol. Vull dir, et toca i has de donar la cara i fer-t'hi. Hi ha moments que toca i toca. Sí, sí. I es veu quan un està fet per ser-hi o no està fet per Però creieu que us perjudica, per exemple, quan hi ha un al Voltregà, o Manlleu a vegades també sol passar, que destaca molt, se'n va, o es fitxa. Estava mirant aquí la plantilla de l'última Champions, hi havia l'Adriana, Sí, que clar, que ara la fitxen en altres llocs, no? sí, em sembla que se'n va... se'n va a Cerdanyola, a Sporting, no sé on anava. Jo ara tampoc, però clar, Bé, però aquests moviments de que també tens una que Sí, enxufa més però- gols i... No la també pots retenir. o sigui, el bo que tenim ara és que som nenes, o sigui, som jugadores del Voltregà. O sigui, jo crec que el fet de ja fer uns anys que juguem al Voltregà no és que a mi em fitxin i vingui a l'Hockey Lliga a jugar perquè vull jugar a l'Hockey Lliga. Vull dir, el fet de ser jugadores que som d'aquí, que sentim els colors, que sentim el club, el poble, perquè totes convivim al poble, jo crec que això ajuda a que també a retenir les jugadores. Crec que és un punt a favor. Sí que les jugadores... Sí, jo crec que sí, que és... I sí, jo crec que si amb el grup seguim uns quants anys més, jo crec que podem fer Grans coses coses, maques. Sí. Jo ho crec. I posar un valor, Sí. de ser totes d'aquí. Sí, sí. Molt bé, perfecte, doncs tancant una mica Reflexió els temes feta. aquests a tractar, anem a fer preguntes ràpides, així més disteses. Aviam com et coneixem. Molt bé, preguntes ràpides. Teòricament són preguntes ràpides, tot i que després ens acusen que no són ràpides. Sí, però realment haurien de ser ràpides si diguéssim tal, això, Vale. tal, allò, però això seria ja... Com et defineixes com a TikTok. jugadora? I com a companya? Això que t'has afegit tu a les... Com a jugadora defensiva, i a mi em considero una defensa. I després, com a companya, ostres,
Ara m'has deixat aquí. Ofensiva, t'imagines? No! Ostres. En plan, jo crec que es pot confiar en mi. Vull dir, jo crec que Sembles bona gent. Jo crec que les meves companyes, si tenen un problema, saben que a mi poden venir a parlar. Molt bé. Però això I és saben- un... Crec jo. Potser diuen una altra cosa Moderadora. elles. Moderadora de Bueno, problemes. no, això No, és sí, a mi important. m'agrada donar la meva opinió sempre. Sempre és important donar l'opinió. Sí, és millor donar Punts de l'opinió vista, que no callar-te res. I de rebre l'opinió, també? Sí, ara ja n'he anat aprenent, em Ah. costava més, em costava. A mi sempre m'ho han dit a casa meu, tothom. Punts de Has vista. d'aprendre a escoltar. Punts de vista Has externs. escoltar. A veure com ho veuen. Sí, sí. Una mica inicis en el hoquei. Quina edat comences? Molt A enllà. patinar vaig començar... Jo sóc del novembre, doncs aquell curs em van ficar, tenia 2 anys, 3 anys. A patinar allà a Sant Hipòlit, ja. Què vol dir aquell curs? O sigui, al setembre es comença la temporada, doncs allà i al setembre em van posar. Amb 2-3 anys vaig començar. I no m'agradava gens. Gens ni mica. Gens. És la típica que excuses per anar a entreno, de tot. Però et ve de família, No, el hoquei, o et van posar a patinar? ve del, Perquè- Era poble. del poble. Bé, el meu pare és de Barcelona. Venien a estiuejar i a passar els caps de setmana a Sant Hipòlit. I patinava, no es va apuntar mai a hoquei perquè ell estudiava en una escola als Maristes a Barcelona i van començar a crear un club de hoquei, però no van decidir no posar-s'hi perquè volien venir a Sant Hipòlit cada setmana. I sí, és veritat que si jugues a hoquei és molt et lliga molt a quedar-te. Està al lloc. I ell sempre es va quedar amb l'espina aquesta de no he pogut jugar a hoquei, doncs quan va poder ens va apuntar a mi, el meu germà, el meu cosí, tothom. Ja, les frustracions, vau pagar. Sí, sí. I jo havia de jugar a hoquei sí o sí, perquè... Bueno, escolta, molt bé. I un somni Sí. per complir? Ostres, un somni per complir. Com a jugadora encara estem, eh? Sí, bueno, Com a jugadora o com a equip? Com a també, equip, no? com a esportiu. Home, guanyar una copa. Una copa Una. de qualsevol... La Lliga Catalana ja la vam guanyar l'any Un passat. trofeu dels grossos. Un trofeu o Copa de la Reina, Lliga... Home, sí. Home. Seria molt maco Sí, guanyar-ho amb perquè- el Voltregà. Seria- Jo sempre he vist com ho guanyaven, el Voltregà. I tu vols guanyar-ho ara, eh? Sí, Jo sempre- sí, sí. L'Eloi se'ns escandalitza quan piquem el micròfon. Ah, vale, perdó. Que No, sí, però, Eloi, però, que és però, no, però el moment espectator. s'ho mereixia, aquell moment. Sí, home, és un somni per complir. Jo sempre he Sí. vist com ho guanyava, el Imaginar-ho, pobret. imaginar-ho. És veritat, sí, és que amb el vestuari ho diem, perquè com que totes hem Clar. vist sempre el Voltregà, és com... I ara esteu al capdavant, doncs... hòstia, Sí, tant de veies... bo. Sí, no sembla que fa 5 anys, 10, veies les altres jugadores guanyar una Copa de la Que no Reina. fa 50 anys, eh? És... No, és que jo encara me'n recordo quan van guanyar la Copa d'Europa. Hi ha algunes del meu equip que sí que l'han guanyat, aquella Copa d'Europa. Però justament tu... No, jo no. Parlant de mirar el Voltregà guanyant Copes d'Europa, una ídola referent, ens han demanat actual, La Tasha. Ah, actual. però bueno, la Tasha ens cola. La Tasha. Sí, és que ens havia entrenat a nosaltres també nacional catalana. Molt gran, eh? Sí. Com a molt. què? Com a jugadora? Com a jugadora, com a persona, com a entrenadora. Sí, sí. La veritat és que sempre ho diem, és una de les entrenadores que més ens ha ensenyat. Sí, sí. Perquè... Espera que ara potser em fico un marrón, eh? Però és que d'entrenadores n'hi ha molt poques. Sí. I Sí, que hagin no, estat, i que hagin no és un estat marrón, jugadors o jugadores encara menys. No és Sí. un marrón, eh? Entrenadores no I n'hi ha per tant, tantes. la Tasha les ha vist de tots colors dins la pista i li pot donar bastant Clar, té molta la experiència. seva visió. Sí, sí. De fet, alguna vegada hem buscat, Entrenadores i no... efectivament, alguna entrenadora, clar, Jo crec que és l'única de tot, Clar, no? clar. A hoquei Lliga jo crec que sí. i la Tasha portar-la aquí L'única i és després hi ha- difícil si no és que està de vacances. Viu allà, saps? Sí, sí. Però és veritat que, mira, aprofito, si algú és entrenadora i ens està veient, que ho digui perquè té una entrevista també. Bueno, alguna Bueno, vegada hem buscat. d'entrenadores de la base, les mateixes jugadores... De la que base ho sí, fan. perquè hi ha moltes jugadores Però que que donin són el pas i que arribin a... més complicat. Sí, sí. Primers equips. Molt bé, per quin club mai fitxaries? Opa. Paula, El Manlleu. El Manlleu? El Manlleu, eh? Sí. No aniries És mai? que sóc mestre del Voltregà. Oh. És que sempre amb el Voltregà és Manlleu i Vic, Però hi han hagut certs cruces de jugadores Sí, això amb Manlleu sí. i Voltregà, eh? però això ja és... A vegades. Cosa seva, eh? És cosa seva. Jo? Tu no, eh? No. Ella no Aviam. participa d'això, eh? No, és que no... No, que no. Són maques, també. No cal que et justifiquis, No, sí, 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 jo em coneixo algú... Sí, sí, però no... No pots vestir la... No cal que et justifiquis, pots dir... Pots Bueno, dir... jo estava aquí incidint. Vale, Manlleu. No. Molt bé. Molt bé. Quina toca ara? Què és el que et fa més ràbia que pugui passar a dins d'un partit? Que passi.
que t'empatin o et guanyin faltant menys d'un minut. És a dir, el que hem fet nosaltres aquestes 2 setmanes és això. Ràbia, no? Ràbia. Sí, perquè nosaltres, és que ho dèiem, sempre ens passa a nosaltres. L'any passat amb el Manlleu aquí, a Manlleu, 1-0 anant aguantant tot el partit, bueno, 0-1, perdó, i faltant 5 segons pel final ens fan el gol de l'empat. Aquest any amb el Palau, també. Anàvem 1-1 i faltant 50 segons... Com que et quedes amb cara de tonto, no? Sí, et quedes amb cara de dir... És que... Del primo, tu. Sí, el que hem fet aquesta setmana... Haguéssim pogut jugar els últims 10 segons i... Sí, sí. Però ara, quan ho fas tu... És l'alegria èpic. màxima. Sí, et puja una adrenalina que... És una de les coses que depèn de Sí. la balança. T'agrada molt o t'agrada poc. L'esport, Ara saltem a bloc... Hòstia, avui n'hi ha hagut poques aquí, Bueno, un bloc de personal. Tens tatuatges? Sí, un. Aquí darrere. Aquí darrere? Sí, posa paciència. Paciència. És la mare de la ciència. Sí, No. en anglès, Massa però llarg. posa paciència. Però no posa que és la mare de la ciència. No. En anglès ho posa? Sí, I per què en anglès? no sé, perquè m'agrada molt anglès. Jo estudio en anglès, vull dir, jo... Ah, sí? Estudies màrqueting. Sí. Això era una altra pregunta. Sí, I què tal? Bé, molt bé. Què passes? quart. I en anglès? Sí, en anglès. I a on? A Barcelona, és SIC. I has d'anar pujant i Sí, baixant? sí, fa 4 anys ja que pujo i baixo. Déu-n'hi-do. Sí, jo sempre ho dic, si saps mantenir l'estudiar fora amb el hockey és que tens passió pel hockey. Sí. Perquè hi ha moltes nenes, moltes companyes meves que ho han anat deixant, Aquest punt de sacrifici, que quan han entrat a la uni i això d'anar a Barcelona o anar a l'Autònoma i haver de tornar, doncs... Un pal. Però vull dir, és passió pel hockey per en plan, per el que és ara, diguéssim, o per voluntat de... Saps què vull dir? De dedicar-t'hi a una carrera llarga. Ostres, no ho sé, això. Saps? A mi m'agradaria tenir una Si carrera van apareixent llarga. altres coses que hi ha possibilitat que et faci renunciar al hockey, et costaria Ostres, deixar-lo, no? de moment, sí, em costaria bastant deixar-lo. Sí, vull dir, jo ara estic anant estudiant de tardes i em salto classes per poder anar a entrenar. Per entrar. I quan vaig començar a la uni, jo no estava a l'Hockey Lliga, estava a Nacional. Vull dir... Ja, imagina't. Sí, Bueno, sí, està sí. bé. No, és la passió. Déu-n'hi-do. Està molt I bé. a part de la... O sigui, entenem, doncs, el hockey com una passió Sí. i llavors un hobby que facis el teu temps lliure. Uf. Sí, jo, hobbies... Bueno, pot ser viatjar. Bé, viatjar o mirar sèries. Jo quan em fico a mirar una sèrie... Te No l'empasses paro. sencera. Sí. Hòstia. Última sèrie que has mirat? O que miris? Ui, doncs tantes no en deus mirar. Perquè Sí, no recordes sí, me'n vaig l'última. mirar una aquest cap de setmana. El problema és que miro tantes que no me'n recordo els noms. Sí, Mano de Hierro, em sembla, de Netflix. Sí. No tenim, La sé, no tenim la ni sé. puta És d'aquestes idea. cases. No, és d'aquestes noves. Has d'indagar. De les noves vol dir que ja s'ha consumit tot i ara ja toca. Vale, va, quin és el teu grup de música preferit? Ostres, grup? Bueno, Cantant, sí, grup. Vale, Bueno, pues a mi cantant. m'agrada molt... Bueno, cantant. A mi m'agrada molt... La Batllal, la Batial? l'Ozuna Ep. o... Sí, I la Muixca? també. Batllal sí. i Muixca? Sí, la veritat és Hi ha que hagut ara sí. aquí col·laboració. Bueno, està bé, està molt bé. Catalunya aturada, Catalunya aturada, a mi no Escoltant m'agrada la aquí. col·laboració, però bueno. No t'agrada? No, tu. És que són com pols diferents, Sí, aquestes però bueno, no dues passa germanes. res. Seguim. Platja o muntanya? Muntanya. Tenim. Aquí anem. Sí. Platja, Platja. claríssimament. Platja i... Claríssimament. I vas? Sí, Tens sí, algun lloc sempre. i vas? Sí, On? al Calella, de Palafrugell. Un altre que no hi entén, tampoc. Per? Bueno, ja està faltant. No, Per perquè què? ell està a Sant Feliu. Ah, no. Ja jo queda no. prop, no? Sí, Vale, platja i calor també, entenc? Calor o fred, calor. sí, calor. Però ens has dit que jugar amb calor emprenya màxim. Sí, sí. No m'agrada... Jugar encara, entrenar amb calor, no ho suporto. Prefereixo entrenar amb fred. En fred, sempre. Quina diferència hi ha? Pues que el fred el pots passar... No, de jugar a entrenar. No ho sé, que jugar jugar no, encara. jugar No no, passa no m'hi res. fixo, però entrenar entre exercici i exercici que pares. Anar suant. Sí, anar, que et Al caigui partit la tens gota. l'atenció No? competitiva, Sí. l'entrenament. I no penses si fa fred o fa calor el partit. Bueno, i donat que han sortit autèntiques respostes còmiques d'això, un pla per fer en parella? És Un pla per fer en un precedent, el parella. pobre Kilian, que va dir... i, Bueno, Sí. grande Kilian, una abraçada. El van ficar aquí en escac. Ja ho avisem, ficant escac als convidats. Aviam, passar el dia a la platja. Vull dir, anar al matí, anar a la platja, després fer un bon dinar. Sí, jo crec que sí. A més, jo que no paro, o sigui, amb el hockey, tot el dia o tinc hockey o tinc alguna cosa, un dia que tinc un dia lliure, no em ve de gust voltar molt.
Ve a gust, tranquil·litat. Platja i un bon dinar, important, Bon dinar, sí, sí. Important. Vale, sempre Sí, important. sí. I quan o sigui, temporada passada, que estava al Liceo, vas anar-hi uns quants cops? Molt, molt. Molt. Molt, sempre Sí, que la meva podies. cartera ho va notar molt. Sí? Sí. Sí, hi ha baixada, quan hi ha aquests viatges. Sí. I anava a dir, i allà platja, també? Són maques? Sí, són diferents, bastant això. maques. Som diferents de les d'aquí, però sí que sí teníem algun diumenge o alguna a passar a la platja, si més no sentar a la sorra. Sí. Molt, la resposta és de molt. Molt, bastant. Cada sí. mes. No em diguis, Cartera de la sí, Paula. cada mes. Cada mes, Déu-n'hi-do. Cartera Cada de la mes, Paula. cada mes. I ell no venia? Sí, També. anava a sí, dir. també venia, però Alternant. ells quan jugaven aquí havia de tornar ell. Clar, venien Cap al allà a partit, Corunya, no? sí. I no tenien dies lliures. Sí. Molt bé, i ja estem parlant de viatjar, un país per visitar, sí o sí, que ho hagis fet o que tinguis aquí el d'allò, eh? Japó, que vulgui fer. Japó, Que hi vulgui anar. Estic treballant per anar-hi, però els meus pares... cultura però... nipona. Sí, Home, sí. Japó també es Però no nota. cola. Japó es nota a la cartera, també. Sí, per això estic treballant amb els meus Ara diuen pares. que és el millor moment per anar al Japó, perquè Clar. es veu que És la que- seva moneda s'ha devaluat molt. I nosaltres, quan anem allà, Paguem menys. tenim més poder adquisitiu. Fins aquí el meu apunt. Que hi ha molta gent que hi va, Està de que moda, sé que hi va, i per A això Japó m'ha està entrat de tant. moda. Japó o algun lloc, a Sri Lanka, algun... Vietnam. No sé, Vietnam no. Però no sé, a l'Àfrica també m'agradaria. Bueno, Molt món. Molts llocs. Hi ha molt món. Delta de l'Ebre. I aquests viatges es pot finançar amb el hockey? amb el... Jo, Algun fa que no. Es pot fer... no. Què vols dir? Amb el que... No, si creus que el hockey et podrà fer anar a Japó... No. Mai. A mi no. Mai. Jo crec que t'hi portarà més el màrqueting, probablement, eh? Sí, segurament. Ja. Sí. I un lloc per anar de festa? És que no surto gaire de No festa. sortiu de Grande, festa. com jo. No, però... No. Heu de fer team building, És que a vegades- fregar. Sí, és veritat. Nosaltres ho diem, som un muermo d'equip. Anem a viatges i som dos que volem sortir. Perquè no sortim mai. Som vol dir que tu n'ets una. Sí, jo i l'Anna Bosch. Només. Voleu sortir, però... L'altra, sí, la Maria que estudia Medicina, que s'hi ha d'estudiar demà. Medicina duríssim, eh? Una que està cansada. 3 que eren, fins ara eren menors. No, és que, clar, el panorama no ajuda, eh? no. I ara, i jo sempre ho dic, jo gairebé no surto de festa. També és veritat que molts cops quan juguem aquí, algunes de nosaltres juguem el diumenge amb el Nacional, i és complicat. Tot És que això. de doble partit... Sí. Et passa el cap de setmana Bueno, doncs no, Trinxa, no surt de festa, no passa res. i sortir... Tampoc. És que no ho sé. Un Escolta, lloc de festa... M'ha vingut una altra pregunta al cap, i bueno, te la faig amb què? Dic, ets creient? No. Ah, no? Ah, vale. Aquesta és la No, pregunta, perquè ¿verdad? és que veig que va amb una Sí, és creu de la meva penjada. Vale. Tothom m'ho pregunta, no Sí? et preocupis. Sí. Perdó, eh? Sí, no et És la teva preocupis. àvia, el collar. Sí. Lloret. Molt bé. I quina és la cosa més cara que et compraries si tinguessis molts diners? Estem de poder adquisitiu avui, no? Aquí Sí. s'ha apuntat, has fet aquí un... apuntar aquí unes... Ostres, quina és la cosa més cara? Hi ha un cotxe, segurament. Jo un aire condicionat, Bueno, fa el cotxe molta no és calor en gaire aquest estiu. No ho sé. Un aire condicionat. Per aquí. Però no és car. Una casa a la platja. Una casa. Una casa de blanc. Hauria de tenir molts diners. A Calella. Sí. O ja explorar altres llocs. No. Sant Feliu de Guíxols. No, és que esteu equivocats. Sant Feliu de Guíxols. Nosaltres tenim un no apartament, però no és nostre, un apartament a Calella, però una casa... Home, una Si caseta. comprés els meus pares estaríem molt contents. Amb la seva piscineta, amb el Sí. seu... Sí, però hauria de tenir molts diners, eh? Va, molts, sí, Molts. efectivament. I tens mascotes? Sí, un gos. Una gossa. Una gossa. Vale. Sí, Una sí. raça? Unes naus d'Air Mini. Hòstia, Schnauzer no li faig cara ara, eh? Tampoc. És negre, petitonet. Bueno, també n'hi ha en sal i pebre. És mono, no? Si el veus sí que... Busca'l, sí, Schnauzer. Deixa-li veure. Com es diu? Pues que és com blanc i gris. Blacky. Ah, Blacky. Així. Sí, però amb negre. És com en Milú, una mica. Sí, però amb negre. Amb negre. Com en Milú, però amb negre. Peludet No veurà la gent arrissat. aquí. Bueno. Molt bé, explicació feta, eh? Explicació feta, queda dit. Saltem al bonus. Saltem al bonus. Va, Eloi, que està distret, eh? Ja ho Molt bé. Aquesta pregunta sempre la faig, però que aquí... Sempre l'has... Ha quedat resposta. Sempre arribem aquí, la primera cosa que preguntem és quan cobres. Com ens interessa. Com a... Del hockey. Sí, clar. 0. Ja ho sabeu.
Bueno, després tema material i tot això, però... Com a mínim... Fem pauses dramàtiques, A mi m'agrada fer pausa dramàtica. Quan cobres? Ja que cobren 0, almenys... Ja m'ho miro bé, ja m'ho miro. Sí. Almenys que les vagin a veure a la Copa. Sí, suport, Sí. suport. No, és que ens enfadarem, si no. Suport. Aquí, ja veuràs. Anirem a comprovar-ho? No, el divendres? Anirem no un sé per si- un. el divendres no Passarem sé si- llista. Hem de muntar Copa de la Reina des de la veu de l'hoquei encara. I preguntes prohibides. Aquesta vols que planteja-la tu, sí, perquè vols que la faci jo... jo? Sí. És que un dia van fer un casar, matar i això que es fa, però en lloc d'això he vist que podria ser interessant en opció esportiva comprar o es queda, cert jugador o jugadora, vendre-la o cedir-la. De l'equip. Jo et proposo Ai. opció del femení o opció del masculí. Què vols triar? Ostres. És Que que et és fa molt... mullar No, menys. És que és... Comencem pel És que femení. prefereixo fer-ho al meu equip que... Comencem pel femení. Has d'això, comprar, o sigui, quedar-te-la al club, Sí. vendre-la o cedir a l'Ester, a la Dana i a tu. Ai, mare. Comprar, Hola, vendre mare. o cedir? Sí. Se vol dir que torna, però... Cedir. Vale. Però que ara t'emprenya una mica, saps? Si ara no... Ostres, és que... clar, Vendre és em que- venc a mi. Et vens? És que... Et vens al Manlleu, vale. No, el Manlleu no. Bueno. Ostres, és que és molt complicada la pregunta. Sí, és complicada, sí. És més complicada del que sembla. Cedir la Dana. Perquè Que torni. jove... Sí, clar, que torni jove, que madura... Bueno, ja és prou madura, però... Que... Es curteixi una mica més. Sí, una mica més. I es queda la Capi, no? I és la Comprar- capitana, l'Ester? Sí, és la capitana. Sí, comprar l'Ester. Sí, fa justícia. I tu ja t'apanyaràs, no? Sí, ja tornaré l'any següent. Solidaritat. Aquí, Sí, sí. I cap a on neu, la Dana i tu no se sap, no? No. De vendre i cedir, Menys a on el te vagi. Manlleu, és Sí. el... Molt Sí, bé. sí. Molt bé. I els nois? Li fas als nois? No, bueno, clar, és una pregunta. Ah, vale, és una, vale. Vale. Vale, has de dir una cosa que no t'agradi del Voltregà. Estem a les preguntes prohibides. Has de dir alguna cosa que no t'agradi. Mira que ha quedat bé, en l'entrevista inicial ha dit que Bueno, però no sempre hi ha s'ha de res a buscar- queixar-se. Una sempre cosa que li no agrada. m'agrada del Voltregà. Jo què sé, igual... Segur que hi ha alguna que no t'agrada. Ostres. És difícil, eh? És que polemitzo, m'agrada... L'hora d'entrenos, la Ah, a l'hora d'entreno equipació, els el dijous. lloc. L'hora d'entreno els dijous. Els dijous, quina hora Que aneu? entrenem de 9 i mitja a 11. Hola, de la nit. Els nois hi entrenen el dilluns. Sí, fem els mateixos horaris, Feu però justícia. crec que tant per una banda com per l'altra... Si li preguntarés a l'Alec Rodríguez i et diria que no li agrada l'hora d'entrenar dels dilluns. Sí. Ostres, no ho sé, però nosaltres és veritat que arribes el dijous. Que és dijous ja? Dijous que tens ganes d'acabar la setmana. Sí. Divendres encara hi has de tornar, Cap a Barcelona. No, divendres no hi vaig. Ah, No. Bueno, No, també això ajuda, però sí que és veritat que a les 11... Bueno, és que tenim tants equips al Voltregà i de base... Mira que tenim 3 pistes, però... Però és Les poca, utilitzeu totes per entrenar? Sí, totes. escolta, és poca estona, no, d'entreno? 9 i mitja, 11. Home, una hora i mitja. Una hora i mitja? És això. Fem hora i mitja. Hora i mitja. Futbol, hockey. Sí. Molt bé. I l'última. Tenim pregunta prohibida, aquesta crec que li agradarà a l'Eloi. La podria fer ell i tot. Com us vau conèixer amb en Canal? Com ens vam conèixer? Al Voltregà. Que anava dins, Al entenc que el Voltregà. club. Sí, ens coneixem des de que érem molt petits. Jo jugava amb el seu germà, havia jugat amb el seu germà. Al mateix Gil. equip, sí. Sí, ens Ja vam conèixer al no? Voltregà. Va Sí, créixer del Voltregà. sí, va ser una cosa que... Molt poc prohibida, aquesta pregunta, eh? Bueno, Molt poc prohibida, però... haver-hi salseo un dia concret, però bueno. Està bé. Juguem? Juguem. Va, quiz final. Aquí tapant-nos, la resposta. Sí, home, Li fa por. Molta. sempre és important. Qui comença, tu o jo? No ho sé, ja començo jo. Va. Vale, a quants gols... No, Espera, a saps veure. números, no? A quants gols estàs de la màxima golejadora del teu equip? Ah, això sí que ho sé. sigui, Això ja m'ho he mirat. Ei, t'has mirat? Ha fet els deures. Sí, mira, he fet deures, he fet deures. Ha fet deures. A veure, L'Ester em porta 14 i jo 5. Molt bé. Joder. Per tant, falta Falta la resta, a veure si va- Sí, que si vols te'ls dic tots, eh? falta la resta, però quants gols? Ah, la resta? Ui, diferència? espera't, De 14 a 5, 5 a 14. Seria la... A 14 més... Sí, Són quants 9. Vale, 9. Gol. Vale, vale. Ai, que m'estava col·lapsant jo. Ui, ja m'he col·lapsat també. Vale, molt bé. Pensava que em demanaves la resta de l'equip. No, la diferència. Vale. La resta de l'equip, però jo et demano i qui són i amb quants gols els màxims golejadors dels nois? Ostres, Ja t'hem pillat, aquí. jo crec que han de ser l'Àlex Rodríguez L'Àlex, i en, sí. en Jordi Borgaia. Molt bé. Hosti, per què ha dit? Sí, per què 2? Ei, 2.
Has dit 2, He fet la trampa, Sí, ha dit dos. Qui He dit qui queda havia de seguir. dos? Amb quants gols? Ostres, això ja no... Segur que més de... Aviam, més de... Si l'Ester en porta 14. I nosaltres no som un equip golejador. Si un tren surt de Madrid a 40 km/h... No, aviam. Més de 20, segur. Més de 20. Més de Mira, 20. ho donem per bo, Molt bé. 23 gols. Molt bé. El quin? Tots dos. Ah, tots 23. És que he fet una mica aquesta la trampa, Ho he Tots posat 23. Clar, has dit quins dos golejadors. Vale, vale. Que els dos estan empatats a 23 gols 3 ara gols. per ara. Molt bé. Molt bé, veus, estàs traient-ho. Això són 2 punts rodons, 2 de 2, eh? 2 de 2. Bueno, ja. Sí, Per tant. sí. Quasi aprovat. I ara hem parlat bastant d'empats. Podríem fer la pregunta de quants n'heu tingut, que potser hauries de posar-te a comptar. Jo et demano amb qui n'heu empatat els 2 partits que heu jugat contra ells. Elles. El Corunya. No? Quan? A l'anada no ho sé perquè jo estava convençuda que a l'anada havíem perdut. A la tornada 2-2. Doncs a l'anada també. Però espera, També? però espera, pregunta-li quants empats porta, a veure si ho sap. I quants... Ui, això ja... Aquí, Ha fet els deures, ha estudiat, aquí pel No, aviam, lo del punt a Corunya favor. és recent. El què? No dic que si dius ja quants empats és per fer... Quants no sé. empats? Per arrodonir A les veure, després. Benvibre, Corunya, el Gijón a l'anada, el Vilassana al Fraga, i jo crec que... I... Falta un? No. No, No són falta 6, un. no? Clar, però jo anava a dir... Ah, vale. Que caigui la frase i tic, Anava a dir, i molt bé. ja està, no? Aplaudiment. 6, no? Sí, Molt 6 bé, empats. punt rodó, punt rodó. 6 empats. No, 3 de 3, atenció que anem a buscar el liderat, Molt bé. 4. Tu. Any de fundació del Club Patí Voltregà. Se També l'ha estic- mirat, se l'ha mirat. Ja, tio, fent quiz fàcils. És que jo parlàvem amb l'Arnau i dic, és que quan depèn de què em preguntin... I per què tenies por? Perquè et demanéssim perquè el sóc molt número de peu dolenta. d'algú? No. El meu pare em va dir, diu, pots saps fallar. quin any es va fundar el Voltregà? I jo, no. Però què és Pues això? Hi ha mira't, com un doncs mira complot tu. aquí Teu pare per- sap Sí, coses. sí, el meu pare sap. La gent es prepara. És el 55, no? 55. Anem per pleno, eh? Anem pel pleno, sí. Així, Paula... I mira que no sóc bon estudiant, però... Però o sigui, aquí n'estàs traient, eh? Sí, sí. I ara anem als patrocinadors. Uf. Però crec que és fàcil, també, perquè he ficat com a opció de triar Sí, aquesta una és i com l'altra. bastant fàcil, Vull dir, bastant... Què fem, que en digui 3? No, espera. Primer li dius aquests dos. Però que tu estàs mirant, noi. No. No estic mirant, no m'he vist. Que triïn els dos primers. I després, això, ara Ho parlem. No voleu que tregui un 10, ho eh? gestionem. Quin d'aquests és patrocinador vostre? Són com dicotomies, no? Colgate o Vitaldent? Vitaldent. És que és molt És fàcil. molt fàcil, Sí. és molt fàcil, l'haig de És molt buscar. fàcil. Quins més hi ha de patrocinadors? Petro Voltregà. Després hi ha Movento Stern, que abans és Stern Motor. Vale. Hi ha un cafè. Com es diu el Cafè? cafè? Epa, bona, doncs mira, no... Un cafè. Com es diu el cafè? Això sí que ja Crec no. el teniu Sé que pel portem... pantaló. Sé que hi ha una banda que portem Font i Font, que és algú de Gambions o alguna així. Sí, vaig veure. I cafè... El cafè. Ostres, Ai, el cafè. pantaló. És que crec que és el pantaló. Hi ha Vitaldent. Sí, hi ha més darrere, Vitaldent. I aquí al costat, Ho veig, un de taronja. o sigui, Ho estàs veient o no? taronja. Crec. Hòstia, m'imagino que m'estic inventant, eh? No ho sé. És que jo ara veig el pantaló. Si m'estic imaginant... Jo veig Font i Font, Ens cantarem, Vitaldent... ens quedarem al 4,75, eh? Sí, Amb el cafè. Espera't, Li dono les dues és opcions que que no... tenia. Li dono les dues Sí, opcions però que ja no, tenia. ja no és el pleno, eh? Bueno, O bueno, si la dius, 4,9. Sí. Va, si la dius, sí, 4,9 es quedarà, vale. Cafè Saula o cafè Raula? Uah, però això... Jo això no ho he vist mai, eh? Però això on és? Ja, jo crec que això t'has Això on inventat. collons és, tio? Que sí. Jo no ho he vist mai, això. Mira, No ho hem vist mai? Home, jo vaig veure la pàgina Voltregà patrocinadors. Pues si és, segur que és veritat. Quin has Sí, dit? a la pàgina del Voltregà sí. Ah, vale, igual... Cafè Saula o cafè Raula? Saula? No, espera't, eh? Uah, no en tinc ni idea. Bueno, Bueno, digues. tiré un triple. És la heavy, eh? Saula? Cafè Saula, cafè Saula, Saula. perquè cafè Raula Ostres, no no existeix. l'havia... Aquest et sorprèn, eh? Mira, hem enganxat. Mira, saps què? Em ve de gust donar-li els 5 punts, tu. Sí? Perquè ha El dit, cafè Saula. perquè Els ha ha dit dit els tots. empats, ho ha dit tot. De Els fet, ha ha dit fet tots. un- Molt bé, doncs vinga, aplaudiment. Ja està, ho he decidit. Sí que sí, Es home. col·loca a dalt de tot, tu. Amb la Labart, eh? 5 punts. Mira, mateix nivell que la Labart. Sí, 5 punts. gairebé. Gairebé. Sí, Ja sí. està. Molt bon quiz. Hòstia, venia de víctima, eh? Però Venia de víctima. Ha fet com un examen, saps quan no vas cap a l'examen? Sota pressió, sota Que vas pressió. treballant i treus una Sí, resposta, sí. i treus una altra, mires cap allà i li copies una. La dels nois no la sabia. Bueno, La la nostra sí. S'ha treballat i s'ha tret la resposta. Sí, sí. Doncs S'han ja tret està. els 23 gols, però més de 20, no? Més de 20. Aquí ja. Molt bé. Bueno, doncs ja està. Tanquem aquí, sí.
Sí, tanquem aquí. Un programa més. Merci, Paula, per venir A vosaltres. a l'estudi. Deixa'm dir, molta sort al Voltregà i a l'Igualada d'aquest cap de setmana. Els masculins. Perquè hi haurà... Hi haurà batusses. Home, seria guai una final catalana. Sí. I a veure el que passa. Bé, bé. I molta sort també a vosaltres en el que queda de Lliga, Copa Moltes de Reina, gràcies. aviam si A veure-les, baixeu. hi ha èxits, sí. Anem a veure Voltregà sempre. I res, i vosaltres també, moltes gràcies per ser-hi. Ho hem dit al principi del programa, ho torno a repetir, aquest divendres anem al Museu del Ter, amb el Manlleu. Manlleu. No passa res. No passa res. Si el Voltregà vol, Pagant-se també, canta. també podem fer actes, també podem fer actes de col·laboració. Per tant, res, moltes gràcies, fins divendres a qui vingui, fins la Adéu-siau. setmana que ve, a tothom.